Les MI són un conjunt de trastorns crònics que afecten el sistema digestiu. Amb motiu del Dia Mundial de les MI, parlem amb Ricard Pons, president d'ACU Catalunya. Bon dia, Ricard. Bon dia, Laia. Què són les MI? Bé, les malalties inflamatòries intestinals són malalties que afecten l'aparell digestiu, no es poden curar, són malalties que no són contagioses, però que a la vegada comporten una sèrie d'entrebancs. És invisible, de vegades et tanques en tu mateix, és una mica estigmatitzant a nivell social. I bàsicament la diferència entre Crohn i colitis ulcerosa és que la colitis ulcerosa afecta principalment al colon i el Crohn pot afectar des de la boca, bàsicament fins a l'anus, tot el que representa l'aparell. A qui afecten les malalties inflamatòries intestinals? De nens i nanes de mesos a gent que té 70 i 80 anys. Nosaltres calculem que diagnosticats a Catalunya entre colitis i Crohn unes 50.000 persones. Com tota malaltia, té un component congènit, de vegades hereditari, i també un component més aviat psicològic o emocional. Quins són els símptomes més comuns de les MI? Generes febre, pateixes anèmia, fatiga i, sobretot, el que representa la inflamació de tot el que pot representar el quim digestiu. Això vol dir vegades sangrats, moltes inflamacions, també pot afectar els ulls, pot afectar a la pell, pot afectar les articulacions. Com que totes les persones són diferents, ens pot afectar diferentment. Per què creus que és una malaltia estigmatitzant? És estigmatitzant perquè pots tenir problemes a nivell laboral. Nosaltres tenim socis i sòcies que, malauradament, a causa de baixes reiterades, es han fet fora de la feina. A gent jove per tema estudiantil. Doncs a vegades falten a classe, no ho expliquen, o a la família els diuen que sí que van a classe i no hi van. No només és començar a acceptar que tens aquesta malaltia a nivell personal, sinó que a nivell familiar també s'entengui. A nivell social, de vegades no pots socialitzar tot el que vols. Saps que tens un acompanyant per sempre. En el teu cas, quan van diagnosticar-te i què vas fer? En el meu cas va començar a l'any 90, a finals del 95-96. Jo un dia estava treballant i vaig deixar de veure l'ull. Començava a anar llavors als metges privats i diu, és que tens una uveitis i normalment aquestes malalties van associades a gent que consumeix. Tot va ser momentani el fet de també tenir descomposició. Com que em van donar un tractament per l'uveitis, la descomposició se'n va tallar. I al cap d'un any estava a Madrid per temes de feina i vaig començar a tindre febre, descomposició i tot això. Vaig estar ingressat 25 dies a l'Arnau, Molt temps. vaig diagnosticar el Crohn i vaig estar en temps fent el tractament que tocava, fins que vaig descobrir que hi havia l'associació a l'any 2010-2011. Explica'ns una mica què és ACU i què pot fer per les persones que pateixen una malaltia inflamatòria intestinal. ACU Catalunya és una associació, com t'he dit, de principis dels anys 90, que va néixer sobretot per acompanyar i donar suport a la gent que patim colitis ulcerosa o Crohn. I tenim la seu social a Barcelona actualment. Bàsicament el que fem és això, acompanyar, assessorar i sobretot donar suport a persones que truquen. Quan els han diagnosticat i els diuen hi ha una associació, truquen, intentem parlar amb ells, amb els familiars i dir-los més o menys quins serveis els podem oferir. Com a associació, des de fa molt temps oferim servei d'assessorament laboral, gratuïtament. Tenim 2 convenis signats, un amb el Col·legi de Psicòlegs de Catalunya, l'altre amb el Col·legi de Nutricionistes de Catalunya. Els nostres socis i sòcies poden demanar visites amb un petit descompte. I aquest descompte el que fem és subir-lo des de l'associació. Per això treballem fort per aconseguir patrocinadors, ja sigui subvencions públiques, patrocinadors privats, per tenir suficients fons per poder donar aquest suport i aquest assessorament als socis i socis. Pretenem que la gent ens conegui. Aquí a Lleida ara tindrem una seu i el que volem fer això és estendre-ho de la Girona, les Terres de l'Ebre, Tarragona, Catalunya Central, per poder tenir voluntaris a tot el territori que es vagi coneixent, fer una mica de taca d'oli. Tots els que pertanyem a la Junta són voluntaris. I com animaries a tots aquests pacients que estan diagnosticats però no s'han ficat en contacte amb l'associació per a que en puguin formar part? Com els animaries? Què els diries? Truca'ns i prova'ns. Et podem assessorar segurament d'una manera o altra perquè segur que s'han trobat en algun problema del dia a dia i no cobrin res. Som una entitat sense afany de lucre, una entitat declarada d'utilitat pública. En general, creus que la societat està prou conscienciada de l'existència d'una malaltia inflamatòria intestinal, de pacients que tenen aquest tipus de malalties? Jo crec que la societat en general no està prou conscienciada de l'existència de malalties. Com més puguem prevenir, menys casos es produiran. Malauradament estem veient que cada vegada hi ha més casos, en aquest cas de Crohn i colitis, que a vegades diagnostiquen i més joves. I com a president d'ACU Catalunya, quins són els vostres objectius a curt termini? Ara hem ampliat que sigui la Junta de l'Associació. Catalunya té 2 projectes engegats entre l'any 2013 i 2014. Un és el que el Deixa'm Aprendre, que és un projecte que funciona molt bé
on hi ha un protocol per a tots aquells pacients que són pacients de Crohn o colitis ulcerosa. Estan en un examen, poden sortir si tenen necessitat fisiològica, si algú dia no van a classe saben per què estan en crisi, etc. No? I un altre projecte que tenim, que és el No puc esperar, que aquest és un projecte molt ampli. A través d'aquest conveni el que es fa és que tots els establiments públics o privats d'aquella ciutat o d'aquella població tenen una enganxina i si tu tens una necessitat fisiològica, a través de la pàgina web hi ha un aplicatiu que et diu on hi ha tots els lavabos de Catalunya associats en aquest projecte. I que els pacients puguin consultar quins són els lavabos que estan disponibles si tenen necessitat. I fer molta sensibilització, conscienciació i promoció de que existeix això i de que qualsevol ajuntament de la província de Lleida, en aquest cas, o bé establiment de la província de Lleida, se'n pot adherir. El mateix farem en Tarragona, el mateix farem en Girona. Tot el que és Barcelona, la província de Barcelona i tot l'entorn de Barcelona està molt desenvolupat ja, aquest projecte, i llavors el que volem fer és cada any, territori per territori, anar a donar-nos a conèixer, passar de ser invisibles a ser visibles i que la gent pregui cada vegada més consciència del que comporta tenir una malaltia inflamatòria intestinal. Moltes gràcies, Ricard Pons, president d'ACO Catalunya, per estar avui aquí amb nosaltres. Gràcies.